Dels gairebé 2 segles d'existència de la Diputació de Girona, la major part dels testimonis que en queden són al territori, en forma d'infraestructures i serveis, i a l'Arxiu General de la Diputació. El llegat que ens ha arribat d'una institució provincial que ha passat per les conjuntures més adverses i ha protagonitzat moments especialment remarcables, sempre al servei dels municipis de les comarques gironines. L'Arxiu General de la Diputació de Girona es troba físicament en 2 emplaçaments separats per tan sols uns escassos 200 metres. A la pujada de Sant Martí número 5, primer pis del Palau de la Diputació, per la documentació més contemporània, i a la plaça de Sant Josep número 1, al primer pis de l'antic convent de Sant Josep, pels fons històrics. Les Corts de Cadis de 1812 donen lloc a la primera Constitució de la història d'Espanya i generen tot un seguit d'institucions de vida efímera que suposen el trencament amb el passat absolutista. La Diputació Provincial de Catalunya, 1812-1814, n'és una i suposa una nova organització institucional de l'Estat. La Diputació de Girona té el seu precedent més reculat en el bienni 1822-1823, també de vida molt efímera. Des del primer moment va generar un arxiu documental que acompanyarà els diputats en la diàspora ocasionada per la irrupció de l'exèrcit absolutista dels 100.000 fills de Sant Lluís el 1823. Després de la definitiva divisió provincial moderna de 1833, deguda al secretari d'Estat de Foment Javier de Burgos, es reinstauren les diputacions, la de Girona concretament el 1836, ubicant-se al convent desamortitzat dels Carmelites Calçats, a la pujada de Sant Martí, tot iniciant una etapa de major estabilitat institucional. La llei de 8 de gener de 1845 defineix l'organització i competències de les diputacions, presidides pel cap superior polític. La llei de beneficència de 1849 va augmentar molt considerablement les atribucions de la Diputació de Girona, amb la incorporació de l'Hospital de Santa Caterina i l'Hospici de Girona, que al seu torn havien integrat els antics fons d'institucions benèfiques de la ciutat, i Almoina, Hospici, Hospital, etc. El 1886, amb la fundació de l'Hospital Psiquiàtric al Mas Cardell de Salt, encara augmenta més la importància dels serveis de beneficència de la Diputació, que havien estat organitzats de forma més eficient amb una reestructuració i un reglament al 1885. De 1914 a 1924, la Mancomunitat de Catalunya agrupa les 4 diputacions catalanes i en potencia l'acció política i de govern. És una etapa de progrés en les infraestructures, la modernització dels centres sanitaris i d'assistència social i els equipaments culturals. De 1931 fins 1939, la Diputació de Girona esdevé comissaria delegada de la Generalitat a Girona, que n'assumeix les competències, edificis i personal. Durant l'etapa franquista, uns anys després de reinstaurada la Diputació el 1939, el govern civil es trasllada a l'edifici de la Gran Via des del Palau Provincial de la Pujada de Sant Martí, on havia estat des del principi. Des dels anys 1960, la Diputació ha estat decisiva en la dotació d'infraestructures als pobles de les comarques gironines. Xarxa d'aigua potable, xarxa elèctrica, sanejament, vies locals, depuradores, escoles, cases consistorials, etc. I també en la promoció del turisme. També ha exercit una funció fonamental en l'àmbit del patrimoni cultural i històric, museus, monuments, jaciments arqueològics, conservatori de música, etc. I en el servei als ajuntaments en l'àmbit de la recaptació de tributs. Aquesta acció bàsica assistencial als municipis, que és la raó essencial de ser de la Diputació, implica la participació en nombrosos consorcis, organismes i associacions que des d'àmbits diversos treballen per la millora de la qualitat de vida i dels serveis dels ciutadans i la defensa del territori a les comarques gironines. Tot plegat configura un arxiu general de la Diputació que
que compta amb més de 3 quilòmetres de documents generats pels diferents serveis que històricament ha prestat la Diputació i per tots els ens, organismes i consorcis en els que ha participat o encara hi participa de forma majoritària.